En nom del subgrup parlamentari de Solidaritat, té la paraula l'il·lustre senyor Uriel Bertran. En comptes del senyor Bertran, el senyor López Tena. Sí, moltes gràcies, honorable senyora presidenta. És per aclarir una qüestió, és que com que el pare de la dona d'Antoni Strubel ha mort sobtadament fa quatre dies, doncs hem tingut que fer una reordenació de qui defensava cada cosa i potser s'hagi comès algun error, com vostè sap. Bé, respecte, entrant en el tema que ens ocupa, il·lustres diputades i diputats, i cap membre del govern ara present, n'estem d'acord amb l'esperit general d'aquesta moció presentada. N'hem presentat una esmena de refosa dels punts 5è i 4è en el sentit següent, perquè entenem que si fa no fa diuen el mateix, amb la qual cosa seria el suprimir el punt 4è i convertir-ne el 4è i el 5è en un de sol, a efectes de dir elaborar un pla per afavorir el moviment interuniversitari dins i fora de Catalunya, que és l'objecte de què es tracta aquesta moció, en aquest punt en concret, tot afavorint l'intercanvi d'alumnes i de professors. Entenem que l'esperit d'aquesta moció és positiu, però, clar, amaga o no planteja el problema de fons. El problema de fons és, com vostès saben, el fet de, com deia Josep Pla, qui pagarà aquesta festa? Això qui ho paga? Perquè per a poder, en un marc en el qual els pressupostos de les universitats públiques a Catalunya i l'aportació de la Generalitat està de baixada, en el qual, per altra banda, la Generalitat té un límit en quant a polítiques de beques, que no té, ara com ara, competències transferides, plenes, malgrat la sentència del Tribunal Constitucional i, per altra banda, en quant a taxes universitàries, és un brindis al sol fer aquesta declaració. Estaríem d'acord totalment en el qual els estudiants catalans i els professors puguin anar-hi fora de Catalunya, a altres països, a França, a Alemanya, a Espanya, i, a més, perquè Espanya té alguna cosa té positiva, com ara una literatura de gran nivell. Citaria aquí allò que deia Quevedo: no callaré por más que con el dedo, ya tocando la boca o ya la frente, silencio avises o amenaces miedo, cosa que podrien aprendre en la seva llengua original en aquest país en la qual és la seva llengua. Però sense resoldre l'espoli fiscal, sense resoldre el problema de fons, aquesta moció no té viabilitat, perquè recordin vostès, Espanya es roba.